Quin daltabaix. El bisbe marxa a cames ajudeu-me entre els crits dels manresans enfurismats. I amb raó. Altre cop excomunicats i sense aigua. El bisbe no ens hi està, i les visites reials de ben poc serveixen. Només per gastar el poc que tenim. Un miracle és el que ens fa falta. Torna i amb els miracles. Vilatans! Vilatans! Tineta! Vilatanes! No tingueu por de la meva bola, Us vinc a contar una història increïble. A veure, què ens contes? Si no fos que aquests meus ulls, els mateixos casos Guaiten, acaben de ser testimoni de lo prodigi més meravellós que mai hàgim vist. Tineta, a veure què ens diràs ara. Ara que sí una cosa, veure dret amb l'engatada que portes, això sí que és un prodigi. Sempre diu que només veu aigua. El que no diu és que també m'acompanya de fi. Rieu. Però d'això que us contaré, no us en burleu. He vist Què has vist? A veure. una flamarada de llum molt intensa i molt clara, que ha davallat de Montserrat. I travessant l'ocel com un llamp, s'ha entaforat el finestral de l'Església del Carme. Au, va, Amb Montserrat al Carme! Home! Les campanes s'han posat a tocar ben bé tot això. I aquella llum resplendent no parava de moure's. Que si a l'altar de la Santíssima Trinitat, que si a la creu de Sant Salvador, una bogeria. Una cosa que no diu una llum. Exaltada, emocionada. He vist com tot de gent, pensant-se que la repicadissa anunciava la fi de l'entrellet, que han vingut corrent a l'Església. Però també hi havia els pares carmelitans cantant salves. Aquesta de tot arreu. Al final, entre la repicadissa de les campanes, l'esporneig de llums, la cridòria i la cantúria de la gent, semblava que tothom s'hagués tornat fons. Com si haguessin vist Déu nostre Senyor, encarnat amb el Pare, amb el Fill i amb l'Esperit Sant. A mi? El Colom inclòs. El Colom també! Dono fe que tot el que us he dit és tan veritat com que per allà hem vist marxar l'obisbe amb la cua entre les cames. Això ho he vist tots. Ja us ho deia allò, que el que ens fa falta és un miracle.